La sociedad mercantil, o el contracte de sociedad mercantil, es el nucli, el que vincula a diferentes personas que posen un fons patrimonial comú para explotar un negoci o una empresa amb la finalidad de guanyar diners y de repartírselos. Aquesta es la esencia o l'esperit de lo que es una sociedad mercantil. El que pasa es que en dret s'accepta que esta actividad también la facin altres societats que no volen repartir-se els guanys amb ells mateixos, sinó que els posen a disposició d'una fi comuna.